Animals del bosc. Qui hi ha darrere de l'ombra? Una guineu. Qui hi ha darrere de la pedra? Un ratolí. Qui hi ha darrere dels arbres? Un mussol. Qui hi ha darrere de les flors? Un esquirol. Qui hi ha darrere de l'ombra? Un eriçó. Qui hi ha darrere de les flors? Una granota. Qui hi ha darrere dels arbres? Una serp. Qui hi ha darrere de la pedra? Un senglar. Quina és la seva meitat? El 1, el 2 o el 3? El 2? Quina és la seva meitat? El 1, el 2 o el 3? El 1? Quins animals són verds? La granota? La serp? Quants animals tenen cua? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Els sons dels animals.